Són joves, mallorquins i amb molta empenta, tanta que no han dubtat en posar en marxa un sorprenent projecte, reinventar el clàssic dels clàssics, el conte de Nadal de Txaikovski, el Trencanous. I ho han fet a ritme de hip-hop. Un cascanueces con base hip-hop, con música electrónica, con música urbana y coreografía urbana. Entonces es bastante innovador y diferente. Un espectacular montatge creat per la companyia de dansa del Teatre de l'Aró, en el que no hi falten ni el rap ni els grafits. Bailamos, interpretamos también, hay momentos en el que salen grupos y grupos, sabes que no está siempre la misma gente en el escenario y van cambiando muchas cosas y pasan muchísimas cosas en esta hora y 20 minutos. Són 30 ballarins, tots ells nascuts a les Illes, i que tenen un únic objectiu, portar damunt de l'escenari de l'Auditorium la versió més sorprenent, única i diferent del Trencanous. Als Estats Units sí que fan moltes coses d'aquestes, de molts estils, però ni a les Illes, ni a Espanya i a Europa crec que no d'aquesta magnitud. De las grandes producciones que se han hecho jamás de una compañía mallorquina aquí en Mallorca. Y realmente vale la pena a todos los niveles, coreográficamente, escenográficamente. I què en diria Txaikovski si aixequés el cap? De ben segur que estaria satisfet que 120 anys després de la seva creació, el Trencanous segueix ben viu. L'obra s'estrena aquesta nit a les 9 a l'Auditorium de Palma.